Quins passos s'han de seguir a partir d'ara per la CUP per arribar a fer una consulta per la independència a Catalunya? Bé, per a la CUP els passos són ara mateix els mateixos que eren després de les eleccions, després de que les eleccions darreres al Principat de Catalunya donessin una majoria abrumadora a favor de la consulta i després de la declaració de sobirania, conseqüentment el Parlament de Catalunya, via resolució o via empara en alguna de les lleis existents, hauria d'acordar majoritàriament celebrar una consulta. Això, òbviament, a l'estat espanyol seria ara, però serà en qualsevol altra ocasió motiu de conflicte democràtic, és a dir, motiu de conflicte de competències i conflicte de sobiranies, però per a la CUP és important arribar en aquest estadi de conflicte de sobirania per tal d'internacionalitzar el greuge democràtic que suposa per als catalans i les catalanes no tenir el dret a convocar una consulta, no tenir el dret a decidir, i que això pensem nosaltres que no se solucionarà, a més, en els propers anys. És a dir, no hi ha voluntat per part de l'Estat ni per part de la majoria política de l'Estat espanyol per permetre aquesta consulta. Per tant, es faci com es faci, es plantegi com es plantegi, serà segurament il·legalitzada d'una manera o altra, la intentaran paralitzar per part de l'estat espanyol, i per tant entraríem en un estadi, entenem nosaltres, una vegada convocada de forma majoritària pel Parlament i encarregat al govern d'organitzar-la, en un estadi que entendríem que hauria de ser breu i pacífic i democràtic, en el qual el govern hauria de desobeir les prohibicions de l'estat espanyol i convocar amb els mitjans que té una consulta a risc, amb tots els riscos que això suposa, però també amb tota la repercussió de legitimitats, o sigui, tota la repercussió del conflicte que es generaria a nivell europeu i a nivell mundial, que hauríem de saber aprofitar els i les catalanes per afirmar-nos, diguéssim, democràticament per sobre d'un estat que ens nega el nostre dret a decidir, per tant el nostre dret a decidir lliurement el futur dels catalans i les catalanes. Aquest és el plantejament de la CUP. Per tant, esteu a favor de cremar etapes, de formalitzar un no, però fins ara a les declaracions del Parlament hi ha hagut un sí crític i una abstenció crítica. Per què? Bé, l'abstenció crítica crec que sobra explicar-la, no? Era una proposta del Partit Socialista, que la resta van votar a favor perquè volien que el Partit Socialista entrés dins aquest consens del dret de decidir. En les properes setmanes veurem com no només no hi entra, sinó que ja està radicalment en contra, i que nosaltres enteníem que era un fruit d'una hipocresia i d'una política que no tenia cap mena de sentit. Nosaltres no ens hem cregut mai que l'estat espanyol, que via acord amb l'estat espanyol es pugui celebrar una consulta, i per tant no votarem una cosa que diu que el que hem de fer és parlar amb l'estat espanyol abans de decidir res. I en canvi el sí crític justament el fèiem perquè la declaració de sobirania nosaltres enteníem que el que havia de fer principalment era atorgar de la sobirania al Parlament de Catalunya, convocar una consulta que ara mateix no sabem si veiem més lluny o més a prop que després de les eleccions, i això ens causa cert neguit que s'estigui posposant aquest procés, no? S'estigui allargant aquest procés a la recerca d'on se sap exactament quins passos, quins punts, etc., d'acord amb l'estat espanyol o d'encaix amb l'estat espanyol per poder finalment convocar una consulta, que és l'objectiu final que ha de portar aquest procés d'independència. I una vegada convocada, com deia abans, enmig d'un marc de conflicte democràtic, resoldre-ho a favor dels catalans i les catalanes.